Moltes gràcies, senyor president. Des de Compromís volem mostrar el nostre suport i la nostra alegria per haver presentat aquests pressupostos i encara més en la partida d'Educació, Cultura, Investigació i Esports per l'augment que suposa i sobretot per les línies en què ha estat posat aquest augment. Pensem que és una bona notícia, sobretot, senyor conseller, perquè nosaltres, si ens vam presentar a les eleccions, si estem així, si valia la pena d'alguna manera deixar aquella vida que portàvem per a vindre així, era per a fer això. Si no, no valia la pena estar així. Si valia la pena estar així, és per a allò que diem de rescatar persones. I rescatar persones no és un eslògan. És que les famílies, avui en dia, cada volta és més difícil tindre fills i tirar avant una casa, i rescatar persones vol dir que quan arribarà el mes de setembre, a l'hora de comprar llibres, tinguis els llibres pagats. Rescatar persones vol dir que si tens un fill, les parelles avui valentes que es decideixen, a pesar de tot el que passa al món, a tindre un fill o a tindre més d'un, que puguen portar-lo a una escoleta de 0 o 3 anys i quan tenen 2 anys no haver de pagar res. Aquestes dues coses que acabo de dir, 7 anys i llibres, com el tema de 2 anys, això era inexistent, un autèntic desert quan estava manant el Partit Popular. En aquest sentit, estem molt convençuts d'haver arribat per a fins així, perquè molts venien també de la lluita històrica de la comunitat educativa contra les retallades. Va ser allò de va vindre la crisi, va explotar la bombolla immobiliària i ho van carregar tots contra els que més ho necessitaven. Van carregar en aquells serveis socials i van carregar en educació. Van expulsar del sistema públic a més de 5.000 professors, i és amb aquests pressupostos uns anys després, i després de que portem més de mitja legislatura, que hem aconseguit revertir una dècada de retallades, el qual pensem que és una cosa molt important i que és per a sentir-se orgullosos. És per a sentir-se orgullosos, augmentar en formació del professorat, augmentar les beques de menjador, un 40% pràcticament de lo que obtenia el Partit Popular. És per a sentir-se orgullosos que es reduïsquen les taxes universitàries. El primer any no es va poder fer, però ara s'ha fet, i a més es redueixen les taxes, però se li compensa a tota la universitat, no com ha passat a la Comunitat de Madrid, que assina és com si que es dona suport a les universitats públiques. És molt important la reducció de ràtios, el fet de consolidar els drets dels treballadors de l'ensenyament públic, encara que és evident que els sindicats continuaran demanant coses i encara queden alguns flecos que n'hi haurà que tornar a treballar, però en els grans números és evident que hem aconseguit revertir la situació que havia implementat el Partit Popular després de la gran crisi estafa que aquesta societat va patir, no? I evidentment el gran número, el més important, no? Haver multiplicat per 3 des de 2015 els diners dedicats a infraestructures educatives, no? Des de 57 milions d'euros que dedicava el PP a vora 215 milions d'euros de que es diuen previstos per a 2018. Evidentment, hi ha problemes burocràtics i tots voldrien que el calendari anara més de pressa, però per això estan les bones idees i el pla edifiquem pensa que és una bona idea i que n'hi hauran problemes, doncs clar que n'hi hauran, segurament n'hi hauran, però serà més important buscar solucions a lo que ja n'hi havia i que vagin construir instituts i escoles, i és més, passarà igual que en xarxa llibres, que criticaran tot el que vulguin, però al final hi serà, i al final les escoles es faran i al final les famílies tenen els llibres gratuïts, no? També és important posar més diners dels que s'estaven posant per a beques universitàries. És més important també, i parlant de la universitat, els diners que es posen per al pla d'atracció i retenció del talent, fins a 1.500 investigadors valencians van abandonar aquestes terres entre 2010 i 2015 per una mala política de planificació pel que fa a la investigació, sobretot per culpa de la Generalitat Valenciana, i que això s'està intentant revertir. No serà una cosa fàcil, quan la gent se'n va fora a viure, doncs fa la seva vida fora, però ja seria de l'agrat de tots nosaltres per a aquesta societat, seria el millor que m'hauria passat, que la millor matèria gris que tenim en aquest país se'n tornen cap a casa a treballar així, que és així on els volem, no? Per últim, crec que tant en cultura com esports, en cultura demostra que tots els programes educatius de culturals estem veient que augmenta el pressupost damunt de tots, i a més es veu perquè va augmentant el pressupost amb programes com Fes Cultura, i en el món de la cultura l'ambient es veu un altre ambient,
una altra il·lusió de cara als creadors culturals a l'hora d'afrontar el dia a dia. Ha canviat, i evidentment que encara queda molt per fer, perquè ja ho sabem, no? El pressupost dedicat a cultura passa com en altres partides, que la cultura és el més important del món, igual que el medi ambient és el més important del món, però quan es decideix prioritzar a nivell de diners, sempre passa el que passa, no? És important reincidir en els drets culturals de la ciutadania. És important descentralitzar l'oferta cultural que arriba als pobles, que no sigui una cosa només de la ciutat de València, que si vols anar a veure alguna cosa o vols que la gent dels pobles mos s'enquen lluny de lo que ofereix la nostra Generalitat, no? I sobretot també sé que és important descentralitzar i arribar a tots els llocs la manera com... I això és una cosa que tots els anys venim repetint des de que es va haver un canvi de govern, no? Que és important la manera com es donen els diners. Encara n'hi ha en aquest pressupost més de 5 milions d'euros destinats a pagar les línies plurianuals de pressupostos que va fer el PP, el Partit Popular, en el seu moment, que encara fins al 2020 i pico estarem en alguns moments pagant, no? Era allò de donar a dit per a que es facin grans infraestructures culturals, que moltes voltes no estava massa justificat el lloc on anava, que es fera una infraestructura cultural que valia tots aquests diners, però és que no només es donava dit, sinó que es comprometia, no només el pressupost d'aquest any, sinó el pressupost de molts exercicis després, no? El qual trobem que és parlant en plata, és un animalat, perquè encara ho hem d'estar pagant. I al revés, al revés de lo que feia el Partit Popular, fer-ho com ara, que augmenten el número de línies genèriques de subvencions, fa que la gent, evidentment, des de cada poble, des de cada sector, s'hagi de justificar, s'hagin de currar la memòria i el projecte que han de presentar per a poder rebre aquest tipus de subvencions, i evidentment que n'hi hagi més transparència, que els diners estiguin més controlats i que aquests diners que posem a funcionar realment siguin una inversió molt millor tant per al ciutadà com per a les arques públiques, no? En el tema d'esport ha sigut un dels grans augments, estem molt satisfets. Els altres anys no va ser tant així, però enguany s'ha augmentat un dels grans augments en esport. Per la nostra banda, felicitar-nos perquè fa l'augment de l'esport base, i també per a continuar donant suport al nostre esport, que és la pilota valenciana. I per acabar, simplement dir des de Compromís que ens agradaria, senyor conseller, que nosaltres deixar clar que evidentment això fem el que podem en els pressupostos i amb el finançament que ens donen. Això finançament que ens donen des de Madrid, evidentment no és de Rajoy, no és del PP i no és del govern de Madrid, és dels diners dels valencians, que arriben així d'una manera totalment insuficient a la que haurien d'arribar. I ja som a la cua en renda per càpita i estem a la cua pel que fa a finançament, i és una poca vergonya, i ho haurem de reivindicar sempre. Jo simplement volia preguntar-li, per a ser més positiu en aquest tema, senyor conseller, què és el que podríem fer? Què faria vostè si realment tinguérem un finançament just i no el finançament que ens ha tocat fer, tindre? Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor president. Per acabar, volia comentar-li algunes coses, perquè hem estat parlant de moltes coses, de finançament, d'augment de moltes de les partides, de la majoria de partides en les quals hem estat parlant, i que hem remarcat aquest augment perquè pensàvem que eren partides molt importants per a la societat valenciana i que ara mateix no vaig a repetir, no? Però és evident que no es tracta d'anar augmentant tot per sistema, sinó que es tracta de gestionar bé, no? En aquest sentit, clar, la gestió pot canviar moltíssim independent dels diners que tingues, com es gestiona quan portes més d'una dècada amb l'empresa pública Ciexa, que vinga Montoro a l'obrir el teló i ve que tens quasi 2.700 milions d'euros de deute, doncs clar, això és una cosa, i gestionar d'una altra manera com s'està veient en aquest govern, evidentment, independent de com passen els pressupostos, la gestió també és molt important, no? Sobre això, volia fer un parell de preguntes, no? I encara que... primera és que veig que n'hi ha alguna partida per a Ciexa, i quina és la situació en este sentit de Ciexa, i
si es destinen diners i per què es destinen d'aquests diners, i continuant amb la reflexió que estava fent, preguntar-li també quines despeses superflues han cregut que era important baixar des de conselleria en, tots els, en totes les àrees, no? Quines pensen que eren aquestes despeses superflues, no? Finalment, pues, agrair-li a vostè i a tot l'equip de la conselleria l'esforç que han fet per a presentar aquests pressupostos, recordar també a la resta de grups parlamentaris que des de Compromís estem així per a parlar i discutir si fa falta i arribar als acords que faci falta per a millorar este projecte, este avantprojecte de pressupostos. Finalment, pues això, dir que estos són uns pressupostos socials que ajuden a la majoria social, als que més ho necessiten, i evidentment són els pressupostos que feien falta en un moment com estos. Els números són claríssims i els números, comparant-los en les principals línies que este pressupost, i no, quan dic principals línies no són una, ni dos, ni tres, estem parlant de 15 o 20 línies principals molt importants que estarien comparant els pressupostos des 2010, 11, 12, 13, 14, 15 del PP amb la pujada que ha hagut ara, i evidentment no estranya que els representants del Partit Popular vinguin així a dir que la culpa de tot la té el valencià i els sindicats, no? Perquè el paperó que tenen que fer és increïble, i la veritat és que els estic veient molt nerviosos. Moltes gràcies, senyor conseller, i moltes gràcies a tota la gent de la conselleria, i a continuar treballant.